De Vilafranca col·loca en terç del Pilar Setanfolra, Pilar que tancarà la seva brillant actuació avui aquí al Catllà. Aquest Pilar que ja s'ha descarregat en 4 ocasions aquesta temporada, 2 de 6, 2 de 8, més un de carregat, i aquests 4 de 7 pisos. Aquí al Catllà els verds l'han portat les últimes 3 temporades. Fa 4 anys va descarregar el Pilar 8 en Forra i Manilles. Ja tenim el quart col·locat, el donen per bo a la primera, també es fa silenci a la plaça del Catllà per seguir aquest Pilar dels Castellers i Vilafranca. Col·loquen ja el quint del Pilar, comença a pujar l'aixecadora i l'enxaneta esperant per pujar tot seguit en aquest Pilar vilafranquí. Vinga, el Pilar va bé, un moment, cap problema. Ahir assaig es va fer també sencer, amb poques mans, i va anar perfecte. Vinga, tenim ja l'aixecadora col·locada, l'enxaneta remuntant ja aquesta darrera passa per Palquín, ja està a l'alçada de l'aixecadora, fa els 3 cops de peu, Pilar ha estat en folre, carregat dels Castellers de Vilafranca, comença la baixada, Pilar perfecte, no està tenint gaires problemes. Ara la sortida de l'enxaneta, el van defensant i ja el tenen, descarregaran el 5è de la temporada, gran actuació avui dels Castellers de Vilafranca, que avui aconseguiran aquí una brillant jornada amb aquests 2 castells grans, amb aquest castell superior com el 9 de 8, aquest gamma extra del 3 amb l'agulla, el 3 de 9 i el Pilar 7 amb folre. Per tant, bons castells avui dels verds aquí al Catllà.